Cançons de bandolers i lladres de camí ral. En les èpoques en què només es viatjava a peu, a cavall o en escasses galeres, abundaven els malfactors que tallaven el pas i robaven als caminants i viatgers. Eren el temps dels bandolers i dels lladres de camí ral. Enemics del rei! Enemics del rei! Cadells! Llerros i cadells! Cadells! Llerros i cadells! El rei! El rei? El rei? Qui és el rei? Nosaltres no coneixem cap rei! En les èpoques en què només es viatjava a peu, a cavall o en escasses galeres, abundaven els malfactors que tallaven el pas i robaven als caminants i viatgers. Eren els temps dels bandolers i dels lladres de camí ral. Tenien les lludrigueres als boscos, d'on sortien per emprendre tota mena de malifetes. I costava d'agafar-los, perquè quan havien donat el cop se'n tornaven als boscos i als llocs aspres i deserts on tenien tanta pràctica. Se complaïen fent saber que no coneixien ni volien reconèixer l'autoritat reial. El rei? El rei? Qui és el rei? Nosaltres no coneguem cap rei. En les regles, qui hi ha rei? Visca la terra! Qui hi ha els bandolers? a camp! A camp! Els hostals, situats fora dels pobles i viles murallades, eren presa fàcils per a aquests bandolers. Així passà a l'hostal de la Pell. On s'explica l'argúcia d'una mossa que va desbaratar els plans d'una quadrilla de lladres que volien robar a l'hostal on servia. Viatger, se'n comptes. Se'n comptes, se'n comptes. Som-hi, noi. Aquesta nit anem a saltar l'hostal de la Peira i dur-nos tots els calés que tinguen. Per això anem a disfressar-nos de dones i quan estiguem dins i tots dormint, apa, que anirem per feina.
l'hostal de la Peira, hola, dame si van a anar, dame si van a anar. Ja en truquen a la porta, hola, ja en responen, qui hi ha? Hola? Ja en responen, qui hi ha? Som unes pobres dames sola, si ens voleu ajudar, si ens voleu ajudar. Obre'ls la porta, mossa, hola, i deixa-les entrar, hola, i deixa-les entrar. Segons una antiga creença, tirant al foc un braç de criatura no nata, qui estava dormint no es despertava, qui estava despert no s'adormia. És per això que sovint desapareixien moltes dones prenyades en avançat estat de gestació.